Estoy muy emocionada per tot el cariño i l'amor que he rebut de tots vosaltres i tan sols dir que porti amb dona al meu cor, me l'emporti amb algú i a cada un de vosaltres també. Però sobretot vull dir que hi ha molta gent que no està ací, que ens ha deixat i dedico aquestes paraules i aquest acomiadament a tota aquesta gent que ja no està, que jo estic segura que ens haverà recolzat moltíssim i els haverà fet molta il·lusió estar ací avui. Moltíssimes gràcies i de veres que estic super agraïda.